Vaig escollir Can Ruti perquè és un hospital de tercer nivell amb un servei de rehabilitació molt ampli on quasi pots arribar a tocar totes les subespecialitats dins de la mateixa especialitat i a més el fet de ser un hospital d'una vida intermitja et permet arribar a poder contactar amb les altres especialitats, amb altres companys d'una forma molt fàcil i es treballa d'una forma molt agradable, la veritat. Lo que más me ha sorprendido del servicio es lo amplia que es nuestra especialidad. Estamos en un hospital de tercer nivel y esto nos da un gran volumen de pacientes, sobre todo de nuestras subespecialidades, lo importantes que son. Y otra de las cosas buenas que tenemos es que podemos contar en múltiples comités interdisciplinares con otras especialidades y esto es bueno para un mejor tratamiento para nuestros pacientes. El que més m'agrada de fer l'especialitat a Can Ruti és que sortim prou preparats. Són residents que més o menys a l'hora de fer el pas a ser adjunt hem estat prou temps en consulta, hem tingut prou recolzament per part dels adjunts i sempre la teua veu se pot tindre en compte en els distints comitès o grups de treball en els que participem. O sigui, som una especialitat en concret i aquest hospital en general jo crec que sí que dona peu a que el resident puga fer un treball mà a mà amb l'adjunt, que això te pot preparar després per al futur. Nosaltres som una especialitat que durant totes les nostres rotacions participem en altres comitès i fem treball conjunt en altres especialitats. I sí que és veritat que en aquest hospital és molt fàcil conèixer la gent perquè és un hospital, com deia abans, de mesura intermitja. Nosaltres coneixem pràcticament a la resta d'adjunts en les que rotem, a la resta de residents i sí que és un ambient molt agradable per això, perquè tots se coneixem i en algun moment o d'altre som gent que treballem alhora i sol ser molt fàcil treballar en equip. Bueno, el ambiente en este hospital, la verdad que en general es muy bueno. Tenemos la suerte de poder contar con un gran equipo, los fisioterapeutas, terapeutas ocupacionales, logopedas, nuestras secretarias y el ambiente con los adjuntos los tenemos súper accesibles y entre los resis es buenísimo la relación que tenemos. Y no solo contamos con el buen ambiente en nuestros servicios, sino también con el resto de residentes.